Bon dia des de Vall de Núria. Estem a dissabte 21 de gener de 2017. Avui he vingut aquí, en aquesta estació d'esquí, per conèixer dues activitats típiques. D'una banda, els batejos en raquetes de neu i l'altra, la nit del Papu. Aquest últim esdeveniment, que se celebra un cop a l'any, fa temps que m'ha intrigat saber exactament de què va. Avui ho descobriré i potser vosaltres també. A veure què en sortirà de tot això. Nois, noies, bona esquiada. Fins ara. Ara anirem al sopar. Nit del Papu 2017, Bé, nois, ja sabeu el que és la nit del Papu. Si us ha agradat, i espero que així sigui, ja ho sabeu. L'any vinent, cap a